Estan convençuts que cada volta tenen més opcions d'obtindre representació al Congrés. Així ho ha assegurat avui el cap de llista per València, Joan Baldoví, a l'acte central de la coalició Compromís Equo. Centenars de simpatitzants han donat el seu suport als candidats. Este saló d'actes de la Universitat Politècnica de València se'ls ha quedat menut, un auditori entregat que en diferents ocasions ha corejat un lema. Algunes de les seues propostes, la dació en pagament de la vivenda o un canvi en la llei electoral. A l'acte han intervingut els caps de llista al Congrés per Castelló, Alacant i València, Roger Mira, Aitana Mas i Joan Baldoví, qui ha criticat socialistes i populars. Irresponsabilitat és donar permís a un aeroport peatonal en Castelló on no hi haurà mai avions. Irresponsabilitat és fer una línia d'AVE que ha costat 3.000 milions d'euros i que portava a 8 i 9 passatgers. Vos demane que voteu sense por, que voteu lliures. La vida canvia quan canviem nosaltres. Eixiu d'ací i digueu a la gent ben fort: el canvi és compromís, el canvi és compromís, el futur és nostre.